Pepe Zambuena és Willa Imatge de l'Esperança. Amb 86 anys i una malaltia crònica en els pulmons, ha vençut el Covid-19. Ha eixit nou un medicament especial per això i m'ha posat bo d'una cosa i de l'altra. Avui veu la llum després de 12 dies ingressat a l'Hospital Arnau de Vilanova i només té paraules d'agraïment. Des de la primera que he entrat de matí a desinfectar el quarto, hasta l'últim que sope, tots divinos. És molt bonica, és molt bonica. I entre els seus àngels de la guarda, la filla que treballa a l'hospital. Clar, és molt emocionant, no?, de veure també tota la gent que ha treballat en ell. Estava en que jo no me moria. Mira, que diga això prou, que no me moria, però ha sigut així, que no m'ha mort. L'actitud també salva vides. Pepe té clar el primer que farà. Quan vinga l'ocasió farem la paella per tots.